Hola, molt bones, benvinguts al Precs i Preguntes en aquesta edició especial que passem avui dimarts. Tenim nosaltres el nebot i la germana de la Dolors Bassa, consellera d'Ocupació, cessada pel 155 i empresonada a Madrid. Benvinguts els dos, amb ells volem parlar doncs, d'aquests més de 100 dies que porten la consellera Bassa i altres companys seus de govern i també els Jordis en presó preventiva. Són, com dèiem, més de 100 dies a la presó. Com està, primer de tot, la Dolors Bassa d'ànims? Just ahir la vam veure, Isar. Sí. És difícil, nosaltres diem sempre que és difícil dir que una persona que està tancada està bé d'ànims, això d'entrada. Ahir l'emoció és forta, quan l'anem a veure... És una persona molt valenta, molt forta, però és una persona tancada. I clar, llavors té els seus moments. Ella està allà dins, nosaltres som a fora. Sí. Al moment d'entrar, et veu ella i dius, hosti, li fa molta il·lusió veure, s'emociona molt, li portem fotos, que així ens presenta a cada moment, se'ls penja a la cel·la, quan ha fet el moment de sortir, veure que ella ha de tornar a entrar dintre i tot ha de tornar allà fora, que has de dir adéu amb un vidre, perquè el funcionari diu, s'acabó, ja està, ja està. Això, per mi va ser molt, molt dur. I ella també ho viu així, és dur, sí. De fet, ja estàs més acostumada a no anar a la vera, però, per exemple, va ser la primera vegada que hi anaves. Suposo que la impressió és forta. Entrar ja, jo, em va venir un pell de gallina, però és molt fort. Perquè no vaig pensar que fos així d'aquella presó. Ella va llegir l'article que va fer el senyor de convivència, ella em va llegir-ho i vaig pensar, hòstia, és que és molt fort. Perquè està en una sala de 8 metres quadrats, que és que quasi ni cap, la pobra. Com és aquesta presó i com és la vida en aquesta presó? Són 16 hores tancats a la presó. La presó és molt vella, però molt, eh? Jo em va sobtar perquè no és la primera vegada que entrava en un centre penitenciari, per temes de feina havia vist la presó vella de Figueres, vull dir, com a comparació, que ja no, era una, no és la nova, ni molt menys, i de llarg la del Calameco estava molt pitjor. Pensa que des dels anys 70 no hi ha hagut remodelacions, sobretot a la part de dones, i en tot cas han remodelat la part de l'entrada, i això en principi sembla que no hauria de condicionar la vida d'una interna, però condiciona, perquè és que, com veus, que no hi ha un mobiliari d'una taula per poder escriure, quan no tens un mínim, quan diuen va, anem a la biblioteca, no és una biblioteca com les altres centres penitenciaris, jo l'he vista, és un magatzem de llibres, que no hi ha ni una taula, l'han d'agafar i emportar-se'l, i van buscar el llibre just l'hora que els diuen que ha de ser... Són petits detalls, però no, o sigui, quan la instal·lació és tan vella, també condiciona el dia a dia, no tenen un gimnàs per fer esport, o, saps? Hi ha molt poques activitats pensades per això. I jo crec que no és només el problema de ser una presó vella, sinó que el més fort és que paguen com una triple pena, el fet de ser independentistes, el fet de ser preses, però que també el fet de ser dones. És a dir, que jo crec que se'ls afegeix això, no? Sí. També. De fet, aquesta mateixa presó té una part d'homes, diguéssim, i una part de dones. I el dia que es va haver-hi la pujada al Montgrí, recordo que explicaves que inclús el propi mòdul de dones és diferent del d'homes, en quant a serveis. Sí, perquè vaig explicar-ho com bueno, una anècdota que ens va passar un dia, però que és molt significativa. Estàvem amb el meu nebot esperant que ens toqués una comunicació i teníem moltes ganes de fer un cafè. I allà no hi ha res, o sigui, l'entrada és molt petita i només hi ha el que és una recepció. I vam dir, no tenen bebides, perquè era una màquina que sempre posava averiada, no hi havia res. No? I ens va dir, no, aneu a la del costat. No? I són dues portes, la d'homes i la de dones. I quan entres a l'entrada de la presó d'homes, que vam flipar, vam al·lucinar, perquè és que no és que hi hagués cafè, és que hi havia de tot. Una sala gran, una cinta per entrar els paquets, tot. I dic, bueno, com pot ser que a la mateixa presó hi hagi diferències entre homes i dones? No? I era, es constatava així. Sí. Què us explica quan aneu allà? Perquè, clar, són pocs minuts, suposo que hi ha moltes coses a explicar i moltes vegades els familiars d'altres presos comenten que a dintre estan més preocupats del que pugui passar fora que no pas d'elles mateixes. Sobretot el que explica són gestions que hem de fer primer de tot, això és importantíssim.
Després també explica el dia a dia que fa i després també ja ens dividim entre nosaltres. Jo li vaig explicar com va l'Erasmus, ella li explica els actes que ha anat, tot el que ha fet, si ha de fer alguna cosa per ella que li digui, i el meu cosí igual. El que pactem molt en aquests moments també, com disposem, anem com molt ràpids, a vegades és allò la sensació de parlar ràpid perquè s'acaba el temps, no? I això és molt agobiant, perquè les coses importants que hauríem de dir és que ens estimem, que ens enyorem, són els temes que parlaries en una situació amb tranquil·litat. I anem, com deia ell, no? Gestions. I ella, per exemple, que hi ha gent que em sorprèn, que em diu, bueno, els tuits, la Dolors, i dic, és que la Dolors no té mòbil, no tenen res. Però quan ella diu, bueno, vull que feu un tuit sobre això, són aquests moments, o sigui, hem de gastar minuts per gestions d'aquest tipus, no? I parlem sobretot de família. El que més els interessa és saber com estan els nets, els fills, l'àvia, sí, la mare, eh? Això és el més important. Sí. El dia a dia de la política també ho pregunta. Passa que el dia a dia de la política potser el fem més per carta. No parlem amb tranquil·litat quan anem a darrere un vidre, perquè no saps mai si allò es grava, si no és fàcil. Però amb aquest vidre d'Estremera, clar, tens por que et gravin i dir alguna cosa que no sigui... Correcte, que no vingui el cas i que després et perjudica el gos. Sí, és això que diu ell, és més por a lo que a ella li pugui passar. Sempre... Tenim com una mena de guió intern, sempre dient què és el que podem dir i el que no podem dir, però no acabem de parlar amb llibertat ni a les entrevistes, no? Sempre tens por. Bueno, el cas d'en Quim Font, que li van denegar l'última vegada la llibertat, era perquè es va llegir en una carta, en una plaça, fa dos dies, un petit text que en principi no l'hauria d'haver afectat en ell, no? Llavors dius, ostres, jo que vaig molt a actes i ara que ell s'hi ha començat a apuntar, a vegades llegeixes fragments de cartes de la Dolors amb tota la innocència del món o parts de dietari que ella m'ha donat, i no saps fins a quin punt això ells ho consideren ideologia o no, saps? I bueno, és aquesta por. Sí. Però tot i així, el que jo tinc molt clar és que por jo no en tinc, nosaltres no en tenim i que hem de donar-li veu. I ens és igual. Com és la relació, pel que heu pogut saber, d'ella a dintre la presó? Fins fa poc estava amb la presidenta del Parlament, la Carme Forcadell, es van haver de separar perquè els anava més bé, però la relació amb les altres preses, perquè suposo que la presó és un món molt divers, no? Hi haurà persones de molt diferent tipus. Sí. Ella va fer ahir, Isar, un comentari en el vis-a-vis que donava a entendre que quan és l'aniversari d'una, doncs van a buscar alcohol, refresc... Fan com un... Jo poso això... Tu poses la Coca-Cola, tu poses la Fanta, tu poses galetes... Clar, ja no tenen súper, han d'anar a comprar-ho allà dintre. Vale, que ho mato. I clar, pues, cadascú posa alguna cosa i després fan... Fan el petit aniversari, sí, no? Sí, fan el petit aniversari entre elles. Vull dir que això denotava, jo li deia, com vas passar aquesta setmana? I va dir, bueno, hem fet l'aniversari de tal, de la... O sigui, fins i tot amb això veies que es relacionaven amb totes les internes. El que passa que... Per les cartes es veu molt clar que no és una relació d'amistat, són gent que tots tenen la seva vida. Són companys. Sí, són companys i no saps mai, no? Si són a canvi de favors, que... s'ha d'anar molt en compte. S'ha d'anar molt en compte amb qui et fas a dins un centre d'aquests. De fet, no es deixen anar com a amigues mai, conversen. Si les converses són si hemos drapeado bé, imagina't drapear. Drapear és el que fan servir elles quan fan els grups de neteja de la presó. O sigui, són converses molt, molt dures, eh? Jo les trobo molt dures quan ella els explica. Són 16 hores a dintre la cel·la, que suposo doncs, que deu llegir, no? I reflexionar, i a fora suposo que s'ha d'emplenar doncs, el màxim d'activitats possibles, no? per estar ocupada. A mi el que em va quedar molt d'atenció és en una carta que m'ha enviat ella, jo estava a Pomàquia, i la carta posava que això, estaven 16 hores a la presó, allà a la cel·la, després quan sortien, quan anaven al menjador per dinar o per sopar, havien d'estar callades. I pensava, però si ja estan totes les 16 hores callades a la cel·la, soles, per què carai has d'estar callat menjant? No pots entrar al costat, no. Si entres al costat, t'arriba el vigilant i te diu, ara estan castigades. Clar, s'ho prenen com si fos el pati de l'escola, s'ho prenen molt...
Clar, molt barat, ja. I llavors, en relació al que te preguntaves, per complementar això que diu l'Isam, clar, llavors, l'ideal seria poder fer moltes activitats, perquè ja estan en silenci tantes hores, com diu ell, no? I les activitats són molt poques. En aquests moments, ahir, la gran novetat que vam saber amb el vis-a-vis que vam anar és que li han donat 2 hores de ioga, eh? Va dir... 2 hores de ioga, però li han tret la bicicleta estàtica. Sí, que tenia bicicleta estàtica. O sigui, ara està fent 2 hores a setmana ioga i 1 hora de treballs manuals, que ho fa perquè és l'únic que li han concedit, però no són, no són unes activitats que ella lliurement les hagi pogut demanar. Sí. Com deien, són més de 100 dies a la presó. Tot el que va passar en aquests fets d'octubre, els anomenats fets d'octubre, doncs ho hauran d'explicar els protagonistes, però des del punt de vista dels familiars, quan hi va haver tota aquesta corrua de fets, l'entrada dels Jordis a la presó, la pròpia Dolors, quan hi va haver la Duy fallida, va anar a Brussel·les amb els consellers i el president Puigdemont, que es van quedar a Brussel·les. Vau arribar mai a pensar que seria possible aquesta estada a la presó? Li vau dir alguna cosa? Ell us comentava alguna cosa? Allò de, ostres, vés en compte que no prenguem mal. Jo ho havia parlat moltes vegades amb ella i ella no era gens ingènua. Ella sabia el risc que corrien. Ells sabien molt clar que era el mandat del poble, ells ho tiraven endavant, sempre es va mostrar molt ferma. I sempre van tenir molt clar, i de fet amb això no ens van enganyar ni ella ni cap del govern, que no traspassarien una línia vermella. Això ho van tenir claríssim. Quan varen tenir, doncs, això ho explicaran millor ells que hi eren, no? Però quan van tenir doncs, la sensació de que això podia arribar a passar, i el que la Dolors sempre explica és que ella el que va rebre doncs, és una reunió a Brussel·les on els havia convocat el president Carles Puigdemont. Llavors va ser quan ella va anar, encara es podia moure lliurement, ella no estava citada per la justícia. Va anar a la reunió de Brussel·les, va participar a la reunió, que en el seu dia ja s'explicarà, suposo que ho explicaran la part implicada, i una vegada va haver acabat la reunió, doncs ella, igual que el Quim Forn, van venir junts, van decidir que ells tornaven aquí i ells sabien perfectament que aquí doncs, el que podia passar era el que va passar. Però no, bueno, era una decisió personal, ho han explicat moltes vegades ells, i cadascú va decidir i ella pensa que és una persona innocent, que ella es pot explicar davant de la justícia i que ella pot demostrar que no ha fet res com perquè se pugui amagar. Llavors ella creu que ha d'explicar tot el que... El que passa que sí que és veritat que jo no confio en la justícia espanyola, però jo parlo com a jo germana, eh? Com a familiar, jo no hi confio. Llavors sí que em fa molta por, em fa molta por. I ella doncs, està intentant lluitar perquè se sàpiga la veritat. De fet, fa 2 dies va declarar i va declarar que la violència la va ocasionar no ella, sinó la policia. I ella se sent millor amb ella mateixa. Diu que no se sentiria bé si no ho hagués fet així. I ara que diu això de la justícia és igual per tots, per nosaltres no. Perquè ara, si veus l'Hernán Garín, ara hi ha estat a presó amb ell, durant 5 presons, li van donar 5 presons per tirar. He triat a Breda, amb un centre penitenciari de dones, amb un mòbil sol. Sí, és que està molt enfadat, ara avui com ha sentit, fa molta ràbia. Això és una injustícia. Quan va haver-hi els fets i l'empresonament, estaves de fet fora, no? Sí, jo estava fora i ens cartejàvem, podíem també enviar 5 cartes. Però clar, n'escrivies una, tardava poder una setmana o més en arribar a la carta. Ella la contestava i també tardava molt més. Però que, clar, jo estic molt content dels amics, familiars i tota la gent que dona suport, perquè en cartes em posava, avui he rebut 100 cartes. I clar, jo m'emocionava molt, sabent que no estava sola i que rebia cartes a tot i dret. I això ens ajuda molt. Sí, això és molt important, perquè tenen molt poques activitats, com deies tu, i viuen de les cartes. De fet, les cartes és una mica la font d'informació que tenen de l'exterior, perquè entenc que dintre la presó fonts d'informació deuen tenir poques, no? Està limitada. Televisió, mitjans de comunicació... Sí, la televisió, els canals són limitats, ells no poden veure... Només tenen 4 canals, TV1, TV2, la 4 i la 6. Són els 4 únics que veuen i res més. I reben premsa catalana amb retard d'uns 3 dies, que s'agraeix molt perquè estan al dia de la política gràcies a això. Llavors el que sí que tenen, i això ens salva molt, és les visites d'advocats. Hi ha molts advocats que hi van i el fet de tenir visites d'advocat, que ells tenen visites entre setmana lliures de temps, tot i sent darrere el vidre,
això fa que puguin parlar dels temes polítics i com està avui en dia. I aquest, això ens fa molt bé, perquè així ens permet els nostres pocs minuts que tenim parlar de temes familiars. Sí. Agafant aquest fil de les qüestions polítiques, Catalunya ja hi ha govern, s'ha aixecat el 155, s'ha fet un govern presidit per Quim Torra, a l'estat espanyol també hi ha hagut un canvi de govern, sembla que en principi doncs, les intencions és que hi hagi certa normalització de les relacions institucionals. Primer de tot, teniu alguna esperança de que això obri una escletxa a que pugui haver un tracte millor? Per exemple, s'està parlant ara de l'acostament a presons catalanes. A mi em posa molt nerviós aquest tema, ja us ho dic així de clar. De fet, he fet algun tuit fa pocs dies. Bueno, és que jo penso, no sé si se me malinterpretarà, només faltaria que jo no estigués contenta de tenir la Dolors més a prop, perquè això vol dir que jo hauria de fer menys quilòmetres, igual que la meva mare, que és gran, que ell i tal. Però és que aquesta no és la qüestió de fons, és que la qüestió de fons és la seva llibertat. Jo crec que ens estan entretenint amb molta estona amb aquest tema, quan el tema de fons és que ells estan en una presó preventiva totalment injusta, que no s'aguanta per enlloc i que és denunciable i que el que s'ha d'exigir és la llibertat dels presos, no l'acostament. L'acostament és un procés que ens toca quan ens toqui d'instrucció, és que no ens han de regalar res, no és un pacte polític, ni és un tema que ens toca per dret com diu la llei penitenciària, no? Que quan s'acabi la instrucció... Per no haver-hi tampoc hi ha data de judici final. Sí, no ho van allargant, no? També. Ho van allargant, però és que no tampoc saps fins quan ha d'estar allà. El que em refereixo és que evidentment que estaré molt contenta de tenir-la en una presó catalana perquè potser serà un tracte molt millor, bueno, segur que serà un tracte millor, no? Potser. Però és que aquesta no és la finalitat. Vull dir, me sabria molt de greu que el poble de Catalunya, quan dic el poble, la gent, pensessin, oi que bé, ara ja tenim una millora. És com si demanessis un vis-a-vis i te'l deneguessin. Això és les peticions que tenim als presos són visites de locutoris, vis-a-vis, acostaments, doncs és part del procés de lo que és el processament judicial, no? I relacionat amb això, parlava de normalitat i lògicament heu arrufat el nas, no? Perquè quan es parla de normalitat, la pregunta és si aquesta normalitat, entre cometes, tenint en compte que hi pot haver doncs, aquesta millora de relacions institucionals i, a més, que són delictes pels quals es acusen que poden comportar 30 anys de presó, que són molts anys, si teniu por d'alguna manera que hi hagi un oblit d'aquestes persones que estan a la presó, si aquesta certa normalitat que s'intenti posar, doncs, diguéssim, fa oblidar que hi ha aquestes persones a la presó i que la mobilització vagi a la baixa, que hi hagi, doncs, el carrer estigui més tranquil. Més tranquil·let. Home, això ho parlem moltes vegades. Quan anem amb actes, els actes es multipliquen. Nosaltres des de l'associació que abans parlàvem a tu abans d'entrar a Antena, l'Associació Catalana pels Drets Civils, que no donem l'abast, o sigui, cada cap de setmana hi ha més actes que gent de nosaltres per poder-los cobrir. Això vol dir que la gent hi és. Però aquests ja són molts convençuts. La por a la normalitat jo crec que hi és, i sobretot hi és per part dels presos. Ells ens ho pregunten moltes vegades, si la gent continua sortint, si la gent continua... El dia a dia que va passant, i fins i tot nosaltres mateixos, te vas estar més fort, i el fet d'estar més fort potser fas una vida una mica més normal. I a vegades penso que no estem prou indignats. Jo crec que la gent vivim massa bé encara, perquè a vegades la gent diu és que ens falten lideratges, és que hi ha hagut molts problemes i hi han escapçat molts caps. Però jo penso que quan realment un està indignat, no espera que un lideratge li digui, quan un està indignat surt al carrer, és que ja et surt de dins, no? Jo penso que aquell 1 d'octubre o aquell 3 d'octubre ja tornarà segurament, però que hem necessitat refer-nos-la i que... No? Una mica això, no? Una mica perill de caure a la normalitat. Jo rebo molts missatges, i ell també, no? De Facebook, de tuits, de tot, tots els familiars, dient, no esteu sols, no esteu sols, però en realitat... Aquesta solidaritat la necessitem molt. Jo sempre dic, xuclo l'energia de tothom per poder anar al Calameco cada setmana. Però nosaltres sabem que aquest suport, els llaços, les concentracions, els sopars, no els trauran de la presó, no? I llavors aquesta por a no haver-hi unes mobilitzacions molt massives em fa por. O sigui, no en tinc prou. Has de fer un pas més endavant. Exacte. Nosaltres creiem que falta un punt més de passar acció, no? Abans parlàvem d'aquesta associació, que és la que heu fet els familiars, de presos i d'exiliats també, per coordinar-vos una mica. Com funciona aquesta associació? Presenta'm una mica aquesta associació perquè la gent doncs, que no ho sàpiga doncs, la conegui.
L'associació es va formar, just va ser al principi, el mes de novembre, quan van començar a haver-hi els Jordis que van quedar tancats i llavors ja ens hi vam anar afegint tots els altres. I va ser una mica de forma espontània, perquè era per necessitat. Ens vam trobar un grup de gent que no ens coneixíem de res i patíem el mateix, no? Llavors, per qüestions pràctiques, no sabíem com s'entrava un paquet, no sabíem com s'havia d'autoritzar el número de telèfon, no sabíem, i al anar-nos parlant, el típic que te fas un grup, no? Per WhatsApp, per Signal, al final el van fer i tal. I llavors, a partir d'aquí, una vegada ja teníem la qüestió pràctica organitzada i que te fas molt amic quan coneixes gent que pateix el mateix dolor que tu, vam dir que no en teníem prou nosaltres en resoldre qüestions pràctiques i que no només volíem ser una plataforma d'agraïment per solidaritat econòmica, que dic públicament que sort en tenim d'això, perquè aquesta solidaritat ens ajuda a pagar viatges, que si no, no podríem anar-hi cada setmana, però que nosaltres volíem fer un pas més, que és denúncia. I és el que estem fent ara, i n'estic molt orgullosa d'explicar-ho. Estem fent denúncia, hem anat a Estrasburg, estem, ara els altres companys estan a Bilbao, ens relacionem amb gent que també han patit repressió espanyola igual que estem patint nosaltres. És que parles amb les mares del Sasso o amb els amics de Baltònic, que ens els vam trobar a Estrasburg, i és que tots patim la mateixa repressió, és que és exactament igual. Els fets són diferents, però el que és el tema de fons és igual, no? Llavors, l'associació una mica és un canal per poder fer denúncies que, sense entrar en tema de partits. O sigui, això és molt important, no? Que considerem que... I llavors, potser és més fàcil poder tu, com a familiar, explicar el que estàs patint, que si un partit polític ho explica, que sempre tothom ho veu com un, no sé, no? A vegades pensem que si... Tu tens el sentiment personal. Sí, ho transmets més, no? Com a nivell familiar, i llavors ho hem d'aprofitar, sense desmereixer la feina que fan els altres, coordinant-nos, evidentment, però intentem fer xarxa en aquest aspecte, i això és molt important. I ja per acabar, agafant el fil que deia l'Isan de la solidaritat que hi ha hagut al voltant de la Dolors Bassa, sobretot aquí al Baix Empordà i en particular Torroella de Montgrí, que és el municipi. Una solidaritat que s'ha vist en tots els actes que s'han fet, multitudinaris, com per exemple també la pujada al Castell de Montgrí, el darrer que va ser aquests pilars que es van aixecar arreu del país. Si un va a Torroella de Montgrí, a més veu aquests cartells que ja ha indicat la distància que hi ha entre Torroella i la presó, el poble s'ha abocat. Sí, molt, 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 molt. Això és el principal. I no només el poble de Torroella, notem l'escalf, bueno, és que hem anat amb sopars grocs arreu, aquí a l'Empordà, en moltíssims llocs, i a l'Alt Empordà, nosaltres vivim allà, també, moltíssims. A Figuera, sobretot, molta gent, també. Sí, hem estat molts, molts, Però Torroella, sí, la veritat és que se t'eixampla el cor quan entres a Torroella. Vas a la plaça de Torroella i és que, no sé si fa poc hi heu passat, i és espectacular, És un, bueno, és que només has de veure l'entorn que hi ha en aquella plaça. I això ajuda molt, sí, ajuda molt. Si ja quan anem pel carrer veiem una persona amb un llaç, és que veus una persona amb un llaç que no coneixes de res i et fa una carícia al cor. Imagina't quan estàs en un poble que s'aboca, no? Isan? Doncs moltes gràcies per haver vingut a explicar-nos tot plegat. Molta sort i esperem, doncs, aviat. Recordo quan la primera vegada que va estar a la presó la Dolors, que va sortir en el míting d'Esquerra Republicana d'obertura de campanya, va dir que una de les coses que més... enyorava era el paisatge, el Montgrí, les Illes Medes. Esperem que aviat pugui, doncs, tornar a gaudir d'aquest paisatge. Moltes gràcies per haver vingut. Vosaltres. I també gràcies a vostès per la seva atenció. Ens retrobem demà a l'horari habitual del Precs i Preguntes. A reveure.